Bé, bon dia a tothom i benvinguts a la jornada Donem veu a la llengua de signes catalana. Primer de tot, m'agradaria excusar l'absència de la vicerrectora de Docència i Ordenació Acadèmica, que havia de ser aquí amb nosaltres i per problemes d'agenda d'última hora no hi pot ser. Per a l'obertura, comptem amb la presència de la vicerrectora de Responsabilitat Social i Promoció, la doctora Figueres, i amb la professora Cristina Gelpí, com a encarregada de la degana per a la promoció de la llengua de signes. De seguida els passaré la paraula, però abans volia comentar un parell de coses. La primera és que hem preparat aquesta jornada amb moltes ganes i il·lusió, que pensem que se suma a la campanya que ja fa la universitat des de fa un temps en aquest sentit, de sensibilització i de conscienciació, i aprofitem de fer present i visible una llengua i uns parlants i uns signants que en molts casos no són prou visibles. La segona qüestió fa referència al terme multilingüisme. La Universitat Pompeu Fabra, des dels seus orígens, que aposta per un multilingüisme de veritat i un multilingüisme real, i volem desarticular una mica la fórmula multilingüisme igual a trilingüisme igual a anglès, no? Que és el que potser pondera actualment. Evidentment que l'anglès hi ha de ser, i és a cada vegada amb més freqüència, però no podem deixar de banda altres llengües, altres cultures i altres parlants o signants. Bé, per part meva i per part del circuit com a centre organitzador, donar-vos la benvinguda i les gràcies per l'assistència. Agrair també l'interès de ponents, professors, estudiants i sobretot la implicació de la Facultat de Traducció i Interpretació. Gràcies, Cristina. I esperem que sigui una jornada profitosa i que apreneu molt. Dono la paraula, doncs, a la vicerrectora Figueres. A veure si ho faig bé, això. Bon dia. Voldria començar això, donant-vos la benvinguda a tots els membres de la comunitat universitària, estudiants, PAS, professors, però sobretot a les persones que veniu de fora. Benvinguts a casa nostra, a la Universitat Pompeu Fabra té l'orgull avui d'acollir aquesta jornada, una jornada que té com a objectiu donar a conèixer la importància de la llengua dels signes catalana com a patrimoni lingüístic del nostre país, però que també vol ser aquest espai d'introducció a l'aprenentatge de la llengua i des d'una perspectiva molt vivencial. Em sap molt greu no poder-me quedar tot el matí amb vosaltres per aprendre en aquest taller de la segona part alguna cosa més de dir bon dia i gràcies, però prometo que m'apuntaré a la propera ocasió que hi hagi alguna formació en aquest sentit. La Universitat Pompeu Fabra és l'única universitat, pel que sou de fora, explicar-vos que és l'única universitat que ofereix l'especialització en llengua de signes catalana en els seus graus de traducció i interpretació i de llengües aplicades, i és una oferta d'una titulació reglada, d'un grau que equipara la llengua dels signes amb les altres llengües, no? En la perspectiva que ara ens comentava la Mireia, no només l'anglès com a llengua quan parlem de multilingüisme, sinó també la llengua dels signes com una llengua més, i per tant aquesta és la importància que li volem donar, tot i que, com es pot suposar, no té una demanda d'estudiants com pugui tenir altres graus que ofertem a la Universitat Pompeu Fabra. Aquesta possibilitat és una aposta molt ferma de la universitat, una aposta per continuar treballant en aquest grau. Però a més de la docència, hi ha la recerca en aquest àmbit, i en aquest sentit tenim investigadors importants. Existeix l'LSC Lab, aquest laboratori del Departament de Ciències de Traducció i de Ciències del Llenguatge, tot i que també hi participen, tinc entès, professors de la Universitat de Barcelona, un grup de recerca que es dedica a la descripció i a l'anàlisi formal de les gramàtiques de les llengües dels signes i en especial de la llengua dels signes catalana. Per tant, aquesta tasca de descripció creiem que dona resposta a les necessitats d'alguns camps pràctics en els quals el coneixement de la llengua dels signes és necessari, com per exemple l'ensenyament o altres camps. Jo, com que no he pogut venir la vicerrectora de Docència i Ordenació Acadèmica, sí que el que haig de fer és parlar com a vicerrectora de Responsabilitat Social, que és el que em toca, que són les meves competències, i en aquest sentit dir-vos que és
un plaer ser aquí i organitzar aquesta activitat conjunta des de la doble perspectiva de la docència i ordenació acadèmica, però també de la perspectiva de la responsabilitat social. I dir-vos que per mi va ser tot una agradable sorpresa quan m'incorporo al càrrec descobrir que existia aquest grau que ara us he explicat i aquest grup de recerca, no? Perquè el meu compromís en aquest àmbit és impregnar la responsabilitat social en tots els àmbits: la igualtat de gènere, la sostenibilitat, la cooperació, la promoció de la salut, la inclusió. I el que és més senzill des de les meves competències és organitzar actes puntuals de sensibilització. I el que és més complex és fer-ho transversalment, com integrar la responsabilitat social a la docència, a la recerca, que són les dues missions pròpies de la universitat, no? Si pensem en universitat, el primer que ens ve en cap és això, docència, i en segon lloc, i cada vegada amb més pes, la recerca. Aleshores, quan arribo, veig que ja s'ha fet molta feina en el cas d'aquesta facultat i d'aquest departament, no? I que, per tant, ja és un pas molt important cap a la normalització i la integració d'un col·lectiu concret. Queda molta feina, evidentment, però m'encantaria, des del meu àmbit, col·laborar a avançar, però tot i que ja tenim aquest pas fet, que és aquest grau, i per tant l'hem de valorar i felicitar-nos, doncs seguir treballant. Un exemple més d'aquest treball que volem emprendre ha estat els cursos d'aprenentatge a nivell més bàsic i a nivell més d'aprofundiment que ja s'han organitzat, adreçats a tota la comunitat universitària. A mi em sembla que això és un repte, no? No només pensar en l'estudiant, sinó també pensar en professors, en investigadors, en personal d'administració i serveis, i per mi això ja va ser un gran avanç i hem de seguir en aquesta línia. I un altre exemple, un altre pas en aquest camí, és la jornada d'avui. Trobo que és molt interessant aquesta vocació oberta, més enllà de la comunitat universitària, tota la societat que ens envolta, aquesta vocació d'obrir-ho a tothom qui estigui interessat. Una jornada, doncs, que, com ja hem dit, està molt ben pensada, organitzada a partir d'una conferència, després una taula rodona on hi participen tots els membres que dèiem abans de la comunitat universitària i, finalment, aquests tallers experiencials per restablir aquest contacte amb la llengua dels signes. Només acabar felicitant sobretot a la facultat per aquesta iniciativa i agrair, com sempre, el suport incondicional del CECUIT, del Centre per la Qualitat i la Innovació Docent, donar pas a la exdegana i delegada per la degana per la llengua dels signes catalana, Cristina Gelpí, i encoratjar-vos i encoratjar-nos tots plegats a seguir caminant, a fer més passes en aquest camí i desitjar que la jornada d'avui sigui molt profitosa. Moltíssimes gràcies. I hauré de marxar, em sap molt greu no poder-me quedar, però la meva promesa ja l'he feta. Gràcies. Doncs moltes gràcies, vicerrectora, i moltes gràcies en nom propi, però també en nom de la degana de la Facultat de Traducció i Interpretació, que hauria volgut ser aquí però no hi podrà assistir. Molt ràpidament, en aquest moment de benvinguda, tres qüestions que em semblen especialment destacables. La primera és que és molt important, tant per la gent de dintre la universitat com per la gent de fora, que aquesta jornada es produeixi avui i aquí, i que la Universitat Pompeu Fabra hagi volgut dedicar la seva jornada de multilingüisme anual a la llengua de signes catalana és un privilegi i és una... Això l'honora, però a més és un privilegi per la gent que... comunitat sorda i simpatitzants que creiem que tenim molta feina, que tenim molta feina per fer, no? Des de la Facultat de Traducció i Interpretació tenim contacte habitual amb persones sordes. Els estudiants estudien llengua de signes, tenim professors sords, hi ha investigadors sords, però per la resta de gent que normalment no veu persones sordes, no podem deixar passar oportunitats com aquestes per fer veure que, d'aquí el títol de la jornada, no? Donem veu a la llengua de signes catalana, que la sordesa continua sent una discapacitat invisible. Una cadira de rodes es veu, un gos pigall amb una persona cega es veu, una persona sorda queda desapercebuda i a més discriminada de manera brutal per la societat en què viu. I això només cal fer una estoneta de companyia, de passejar una mica el dia a dia d'una persona sorda per veure les dificultats increïbles que arriba a tenir per viure a casa seva.
Per tant, que la universitat a Pompeu Fabra opti i aposti per la llengua de signes catalana és un aspecte important, i això com a responsabilitat social, però també com a col·lectiu universitari que vetllem per aquestes qüestions, no? Des de tots els punts de vista. El segon element que volia destacar és que un agraïment molt, molt especial al CEQUIT, al Centre per la Qualitat i la Innovació Docent, que de fet és qui organitza aquest acte i que per iniciativa de les vicerrectores de Responsabilitat Social i de Docència va convenir que la jornada de multilingüisme d'aquest any es dedicaria a la llengua de signes catalana. Han tingut no només una sensibilitat extrema a l'hora d'organitzar aquesta jornada, sinó que han volgut comptar amb la col·laboració, la participació i la implicació de la Facultat de Traducció, que molt gustosament ens hi hem abocat, però ha de quedar clar que si el CEQUIT no hagués volgut que aquesta jornada es dediqués a la llengua de signes catalana, no s'hauria produït. I per tant, moltes gràcies, perquè això és molt important. I el tercer aspecte que volia destacar és que agraïm molt i molt benvinguts a tots els assistents, a tots els participants que heu volgut compartir aquesta jornada amb un trosset de comunitat sorda signant catalana. I vull esmentar no només estudiants, professors, membres del personal d'administració i servei de la universitat i dels òrgans de govern, però també vull esmentar les persones que veniu de fora i especialment un conjunt de professors sords que esteu fent un curs de lingüística de la llengua de signes catalana que organitza la FESOCA, la Federació de Persones Sordes de Catalunya, i que ens sembla no només important, sinó que estem molt contents que sigueu aquí, perquè aquesta connexió entre la comunitat sorda i la universitat creiem que és essencial per garantir i per aconseguir aquesta integració que tots plegats necessitem. I finalment donar les gràcies als nostres intèrprets, l'Adrià i la Pili, que al llarg de la primera part de la jornada doncs seran amb nosaltres i ens acompanyaran. Moltes gràcies. Ara us hi aplaudim. Donem doncs per inaugurada la sessió. Presenteu vosaltres el conferenciant. Moltes gràcies. I seguint l'ordre de la jornada que presentava la Mireia Calm, ara dedicarem una estoneta, aproximadament mitja hora, a una xerrada que ens farà el professor Josep Quer, que la xerrada es titula Una mirada multilingüe i multimodal, les llengües de signes. Segur que tots coneixeu en Josep Quer. En Josep Quer és professor investigador i crea del departament vinculat al Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge de la Universitat Pompeu Fabra, ho és des de l'any 2009. Abans va ser catedràtic de lingüística romànica a la Universitat d'Amsterdam durant els anys 2007 i 2008 i anteriorment, és a dir, en el passat, també havia estat professor investigador i crea, que per la gent que no ho coneix és un guardó, que es dona a molt poques persones i només a persones especialment destacades en l'àmbit de la recerca puntera, i ho va ser també investigador i crea vinculat al Departament de Lingüística General de la Universitat de Barcelona. Durant la seva etapa d'investigador i crea a la Universitat de Barcelona va iniciar una línia de recerca amb lingüística teòrica sobre llengües de signes en plural. En col·laboració amb la Federació de Persones Sordes de Catalunya, la FESOCA, va dirigir el grup de recerca GRIN, que va ser un grup que va elaborar l'any 2005 la primera descripció gramatical bàsica de la llengua de signes catalana. Aquest fet és especialment rellevant, no cal dir-ho. En Josep Quer és doctor en lingüística per la Universitat d'Utrecht, és màster en teoria gramatical per la Universitat Autònoma de Barcelona i es va llicenciar inicialment en filologia clàssica a la Universitat de Barcelona. Per la llengua de signes catalana i per les llengües de signes en general i la lingüística en general és un referent indiscutible, això s'ha de dir. No cal dir que ha publicat nombrosos llibres, articles en revistes internacionals, participa i ha participat activament en col·leccions col·lectives d'obres de publicacions científiques d'obres col·lectives. I en aquest moment és director del programa europeu COST, que és un programa que té la finalitat de desenvolupar gramàtiques de referència
de Llengües de Signes i és, a més, el director del Laboratori de la Llengua de Signes Catalana, l'SCLAB, al qual feia referència a la vicerrectora fa un moment, que és aquest grup de recerca de la Universitat Pompeu Fabra vinculat a la descripció i a l'anàlisi formal de les gramàtiques de les llengües de signes i especialment de la llengua de signes catalana. Sense més, doncs, Josep, tens la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Cristina. Moltes gràcies per la invitació. Molt bé. El títol d'aquesta petita presentació de 20 minuts, en principi, he inclòs dos termes destacats en relació amb la jornada que celebrem avui. Una mirada multilingüe i multimodal. De fet, el que pretenem avui, com deia la Cristina i les altres companyes, era recordar que en el nostre entorn lingüístic tenim una llengua pròpia al país, que és la llengua de signes catalana, que no té l'estatus que hauria de tenir des del punt de vista social i també acadèmic, científic, etc. Per tant, el que intentaré fer en aquests minuts que tinc és introduir uns elements de reflexió sobre quina és la realitat de la llengua de signes al nostre país, però també més en general, des del punt de vista de la societat en el seu conjunt i quina és la direcció a la qual ens hauríem de moure. Bé, sense més preàmbuls, el que intento fer en primer lloc, el que intentaré fer en primer lloc, és recordar d'on venim. I això ho faré a partir de tres esculls amb els quals ens trobem a l'hora de plantejar accions relatives a la llengua de signes catalana. El primer escull, el més important, és que pràcticament des de sempre s'havia pensat que els sistemes de comunicació que utilitzen les persones sordes a la seva vida quotidiana no eren pròpiament llengües, eren altres coses. I no cal anar gaire lluny, de fet un segle i escaig, per trobar declaracions com les que veurem ara en aquestes tres cites que us mostraré, on s'afirmava que la comunicació de les persones sordes no tenia el rang de llengües ni tan sols permetia, diguem, el nivell de finesa intel·lectual que tenen les llengües, l'expressió de les llengües orals. La primera cita que teniu en aquesta diapositiva és d'un dels ponents del Congrés de Milà del 1880, que va ser un congrés sobre l'educació dels nens sords, on es va pretendre definir quina era la política que calia adoptar a les escoles específiques d'educació dels sords. I la llegiré perquè veieu des d'on partim. Tot i que això és de l'any 1880, no seria difícil trobar versions, potser una mica més suaus, però que se sustenten al mateix tipus d'ideologia que hi ha aquí al darrere. I deia el senyor Giulio Tarra, un educador italià en aquest congrés: el gest no és el veritable llenguatge de l'home que s'escau a la dignitat de la seva naturalesa. El gest, i es referia a la llengua de signes, però parlava de gest, en lloc d'adreçar-se a la ment, s'adreça a l'imaginació i als sentits. A més, no és ni serà mai la llengua de la societat. Per tant, per nosaltres, és una necessitat absoluta prohibir aquest llenguatge i substituir-lo per la paraula viva, l'única eina del pensament humà. Aquesta visió tan extrema sobre quin és l'estatus de la llengua de signes, de la combinació entre sordes signants, per sort ha canviat al llarg d'aquests anys. Però s'ha de dir que, subjacentment, en alguns grups de població, encara hi ha aquest tipus de percepció sobre la llengua de signes. Aquest congrés que esmentava del 1880 va arribar a una sèrie de resolucions i la primera és la que teniu aquí, que diu així: tenint en compte la superioritat incontestable de la parla sobre els signes en la restauració dels sordmuts a la societat i en donar-li un coneixement més perfecte de la llengua, es declara que el mètode oral ha de ser preferit al dels signes per a l'educació i la instrucció dels sordmuts. Per tant, es declarava s'eliminava la presència de la llengua de signes en els entorns educatius on hi havia infants sords. Una segona resolució és la que teniu a continuació, que diu: tenint en compte que l'ús simultani de veu i dels signes té el desavantatge de danyar la parla, la lectura labial i la precisió d'idees, declara que el mètode oral pur ha de ser preferit. Visions més extremes són pràcticament impossibles, és a dir,
No només cal eliminar la llengua dels signes de les escoles de sords, sinó que, a més, la seva pura presència pot fer malbé la preciosa tasca d'ensenyar exclusivament llengua oral. Bé, com us deia, això és part del passat i no trobem aquestes postures tan extremes avui en dia, però sí que trobem visions oralistes que parteixen d'aquesta tradició. Afortunadament, amb el pas dels anys, hem vist com la situació ha canviat. I de fet, des de mitjans del segle XX, vam començar a veure en el camp de la recerca la floració d'un nou camp d'estudi, que era la lingüística de llengua de signes. Per primera vegada es descobria que aquests sistemes de comunicació misteriosos que utilitzaven les persones sordes tenien propietats, les mateixes propietats abstractes que tenen les llengües de signes, perdó, les llengües orals humanes. I en concret, considerem que el camp comença a desenvolupar-se a partir dels estudis d'aquest investigador sord americà, William Stocky, que, com us deia, a mitjans del segle XX va encetar aquesta àrea de recerca. També un investigador holandès, Winterfort, que el teniu aquí baix, potser menys conegut, però que aproximadament en el mateix moment encetava aquesta línia d'investigació. Han passat uns quants anys des d'aleshores i diguem, la lingüística i la llengua de signes ha anat creixent i ha anat guanyant presència fins al punt que, doncs, com deien, avui tenim recerca a les universitats, a la nostra universitat i a altres universitats del país, però evidentment el llast, diguem, històric respecte al desenvolupament de la lingüística i de la recerca de les llengües orals és gran. És a dir, hem après moltes coses però encara ens en queden moltes per aprendre. Els resultats hi són i aquí, diguem, de manera gràfica reflecteixo algunes de les moltes publicacions que tenim avui en dia respecte a la lingüística, llengua de signes, gramàtica, sociolingüística, etc. Com a mostra que en un relativament període curt de temps hem avançat relativament de pressa, però, com us deia, feia molt de temps. Queda molt per fer. A banda d'aquest progrés, diguéssim, des del punt de vista científic cap al coneixement de les llengües de signes com a objecte d'estudi, evidentment el progrés de les llengües de signes també ha tingut un aspecte social, és a dir, les mateixes comunitats sordes signants s'han emancipat i han reclamat els seus drets lingüístics al llarg d'aquests temps, i ha sigut força en paral·lel. Diguem, si el moviment va començar a Nord-Amèrica, després a finals del segle passat es va estendre cap al nord d'Europa i cap a la resta del primer món. Ha estat també gràcies a la mobilització i l'organització de les llengües, perdó, de les comunitats de persones sordes signants. I evidentment aquest treball en paral·lel ha donat certs resultats. I aquí, bé, dues mostres gràfiques d'aquestes reivindicacions de la llengua de signes com a llengua natural, aquí una de les més modernes, del Keep Calm and Sign On, Tranquilitat i seguiu signant, i una més polititzada, que és el Death Power, el símbol que teniu a l'esquerra, com a símbol d'emancipació. Com a investigadors, la feina que fem aquí a la universitat, evidentment, és estudiar les entranyes de les llengües de signes, i en concret de la llengua de signes catalana. I per què ho fem? Doncs perquè sabem que encara queda molta feina de descripció i d'anàlisi per fer, donat que les llengües de signes presenten aquesta complexitat estructural que us deia que és comparable a la que trobem en les llengües humanes parlades. I per tant podem descriure-les i analitzar-les a nivell de la fonologia, de la morfologia, de la sintaxi, de la semàntica i del discurs. I aquí estem parlant només, diguem, de les propietats internes de la gramàtica d'una llengua. Evidentment, hi ha altres aspectes molt rellevants també, que són els aspectes externs de les llengües de signes i que també s'estudien des d'altres perspectives. Una d'elles és la variació dialectal, sobre la qual en sabem relativament poc. També la variació de registre, és a dir, en el moment en què les llengües de signes han començat a incorporar-se a entorns més formals, recordeu que venien d'entorns purament informals, de comunicació de l'entorn familiar, per dir-ho d'alguna manera, des del moment en què s'incorporen a entorns més formals, això suposa també una amplificació dels registres d'ús, que varien des del més informal al més formal.
I això té a veure, per exemple, quan hi ha un intèrpret que, per exemple, actua en una classe d'universitat o en un tribunal. Evidentment, també ens interessa, i voldríem poder estudiar la variació diacrònica d'aquestes llengües de signes, que són relativament joves, si les comparem amb la majoria de les llengües orals, però tenim un problema bàsic, i és que no tenim dades d'aquesta variació al llarg del temps de les llengües, senzillament perquè no tenim dades enregistrades abans del moment en què es va difondre l'ús del vídeo o dels enregistraments en pel·lícula. En relació amb la variació de registre i l'expansió d'usos socials, també veiem un procés de desenvolupament lèxic igualment important, que és el que es dona de manera natural en totes aquelles llengües minoritàries que en algun moment passen a ocupar espais més formals i d'ús més general en el conjunt de la societat. I, per exemple, aquí a la diapositiva, a baix teniu un neologisme que té a veure amb aquest terme d'història, paleolític, que d'alguna manera es va haver de crear i proposar, perquè no existia prèviament. Bé, una de les idees de les preconcepcions, de les idees preconcebudes que molta gent té, que no ha tingut cap mena de contacte amb la llengua de signes, és que d'alguna manera les llengües de signes són part d'una llengua de signes universal. Bé, pels que sou aquí, evidentment això és una trivialitat que cau per ella mateixa, perquè parlem de llengua de signes catalana des de fa una estona, sabem que hi ha llengua de signes espanyola, però a més, si anem en aquest lloc web que es diu Ethnologue, podem veure on hi ha el primer registre de les llengües de signes que han estat documentades d'alguna manera i que en el moment en què vaig fer aquesta captura eren aproximadament pels vols dels 120, de les 120 llengües. I dins d'aquest grup de llengües en trobem moltes que són llengües que corresponen a llengües de signes d'un estat o de part d'un estat, com la llengua de signes catalana. Però també al voltant del món en trobem d'altres que tenen també un caràcter una mica especial, com per exemple algunes de les que teniu aquí en aquestes fotografies. Així, per exemple, tant aquest cas de la llengua de signes Adamorobe, a la part de sota, o Katakolok, d'Indonèsia, o Abushara, d'Israel, són casos que s'han documentat relativament poc, de llengües de signes utilitzades en comunitats rurals petites. I apareixen, aquestes llengües han aparegut de manera espontània, senzillament per un fet, podem dir casual, que és que per una incidència més alta de la sordesa congènita, el percentatge de població sorda que hi ha en aquests poblats és més alta i, aquí ve la part interessant, la llengua de signes és una llengua integrada en el conjunt de la comunitat. És a dir, fora de les nostres societats avançades, entre cometes, trobem casos on la llengua de signes no té l'estigma de la discapacitat, no té l'estigma de ser la llengua d'una comunitat discapacitada, sinó que és una llengua més d'aquest pool, d'aquest conjunt de llengües que formen el multilingüisme d'aquesta societat. I en alguns d'aquests casos, aquests habitants de poblacions com Adamorobe o Katakolok són multilingües en més d'un sentit, multilingües i a més multimodals. Bé, el segon escull conceptual que ens trobem a l'hora de parlar de llengua de signes, quan diguem, ens adrecen preguntes sobre aquesta realitat, diguem, persones que no estan vinculades a la comunitat sorda, és conceptualitzar que estem parlant de minories lingüístiques. Precisament per la raó que la Cristina esmentava abans, i és que els signants i les llengües de signes en molts casos són invisibles a la majoria de la societat. Bé, si anem a una definició com la que apareix a la Declaració Universal dels Drets Lingüístics del 96, veurem que són classificables perfectament com a minories lingüístiques. Llegim l'article primer, en el primer apartat. Diu, aquesta declaració entén com a comunitat lingüística tota societat humana que, assentada històricament en un espai territorial determinat, reconegut o no, s'autoidentifica com a poble i ha desenvolupat una llengua comuna com a mitjà de comunicació natural i de cohesió cultural entre els seus membres,
en la denominació de llengua pròpia d'un territori es fa referència a l'idioma de la comunitat històricament establerta en aquest espai. Per tant, veiem que tots els elements que s'esmenten aquí per definir una comunitat lingüística els podem aplicar perfectament a les comunitats designats. L'únic element potser diferenciador és que no es tracta d'un poble diferenciat, sinó que és compartir com a poble la llengua de signes amb altres llengües. En el punt 3 del mateix article, aquesta declaració diu el següent. Els efectes d'aquesta declaració s'entén que es troben també al seu propi territori i pertanyen a una comunitat lingüística les col·lectivitats que 1. Es troben separades del gruix de la seva comunitat per fronteres polítiques o administratives. 2. Estan assentades històricament en un espai geogràfic reduït, envoltat pels membres d'altres comunitats lingüístiques. O 3. Estan assentades en un espai geogràfic compartit amb els membres d'altres comunitats lingüístiques d'historicitat similar. Bé, en aquest punt on diguem, es fila més prim, ja veiem que el cas de les llengües de signes queda inclòs, és a dir, estan inclosos, les comunitats de signants formen part de comunitats o de poblacions més grans on hi ha comunitats lingüístiques d'historicitat similar, en aquest cas la comunitat parlant catalana, castellana, etc. Per tant, des d'un punt de vista tècnic, sembla indiscutible que les comunitats signants són minories comunitats lingüístiques i minories lingüístiques. Però, tornant a la qüestió de per què no les percebem com a tals minories lingüístiques, hem de fer una petita reflexió sobre la relació entre sordesa i llengua. De fet, al llarg de la història, la sordesa s'ha analitzat o s'ha vist des de dos punts de vista, des d'un punt de vista mèdic i des d'un punt de vista cultural. El tradicional, el que d'alguna manera tots coneixem, és aquesta visió mèdica, on es veu la sordesa com una discapacitat, una condició mèdica. A partir de l'emancipació lingüística i cultural de les comunitats sordesignants, s'ha difós i s'ha estès aquesta visió cultural on la sordesa es veu com un factor d'identitat lingüística i cultural. I és des d'aquesta perspectiva des d'on crec que s'ha de treballar, diguem, de cara a la normalització, a veure les llengües de signes com a un element del multilingüisme més de les nostres societats. Però per arribar a aquest punt hem d'entendre que les comunitats signants són minories lingüístiques singulars en algun sentit. No vol dir que siguin millors ni pitjors, sinó singulars quan les comparem amb les minories lingüístiques de llengües orals. I per què dic que són singulars? Bé, perquè hi ha un factor decisiu pel que fa a la transmissió de la llengua, i és el que pretén veure en aquestes dues pròximes diapositives. El fet decisiu és que només el 5%, del 5 al 10% dels infants sords neixen en el si d'una família on hi ha signants, és a dir, en un entorn on hi ha llengua de signes. Això té un impacte directe sobre l'adquisició de la llengua, perquè es produeix d'una manera que podem anomenar atípica per la majoria de la població sorda que acabarà sent signant. Per què? Doncs perquè l'adquisició per a molts es produeix més enllà d'aquests primers anys de vida, que són crucials per tot ésser humà, per l'adquisició de la llengua. Per tant, s'aprèn en un període més tardà, que és bàsicament quan si van a una escola on hi ha un currículum bilingüe o on s'ensenya la llengua de signes. Això, a més, ho hem de relacionar amb el fet que en aquestes escoles tot sovint aquest input de model lingüístic, aquest input lingüístic que reben els nens sords, és un input de signants no natius, perquè són mestres que han après la llengua de signes com a segona llengua. Són oients, la majoria. Això es canvia en alguns casos on hi ha, diguem, persones sordes treballant en aquestes escoles, però bàsicament amb qui interactuen és amb persones oients que han après la llengua de signes com a segona llengua. Bé, i evidentment, com a models bilingües d'ensenyament, que és d'alguna manera el model que s'imposa en general, també hi ha un aprenentatge de la llengua de signes, de la llengua parlada, que passa sobretot per la lectoescriptura. I aquest seria, diguem, l'accés a la llengua parlada que s'intenta desenvolupar avui en dia a les escoles de sords o amb un currículum bilingüe. Bé, com que he d'acabar ràpid, i acabo ràpid,
Senzillament esmentaré aquests fets que recolzen la visió de les minories lingüístiques de signants com a minories lingüístiques singulars. Amb el que us he dit, enteneu que les persones sordes signants són bilingües gairebé per definició. Des del moment que estan escolaritzats, aprenen totes dues llengües a les dues modalitats. I aquesta transmissió de cara a cara es produeix d'una banda a l'escola, però tradicionalment també s'ha produït a les associacions de persones sordes. Aquests són els dos pilars de transmissió de la llengua de signes d'una generació en una altra, precisament per la majoria de la població sorda signant que no té la llengua de signes en el seu entorn immediat des dels primers moments de vida. El que és molt important de cara a la identificació de la comunitat com a minoria lingüística també és la consciència identitària, en aquest sentit, de que utilitzen el que és pròpiament una llengua. I això és un desenvolupament relativament recent. Abans les persones sordes deien que feien servir mans, mímiques, signes, etc. Però no utilitzaven l'etiqueta llengua. Això és diguem, una novetat de fa un parell de decenes. Bé, per últim, i potser l'escull més important, és entendre que els drets lingüístics de les persones sordes signants fonamenten l'exercici dels seus drets cívics. És a dir, no és un luxe el dret de poder exercir els seus drets lingüístics, sinó que afecta la seva vida de manera diària i en cada moment. És un dret individual i és un dret col·lectiu. Com sabeu, en el país hem passat per un reconeixement legal, però que a diferents llocs del món pot passar per diverses vies, que pot ser a nivell constitucional, pot passar a través de lleis d'accessibilitat per a les persones sordes, lleis d'ensenyament, indirectament es reconeix la presència de la llengua de signes a les escoles, o lleis específiques com la nostra llengua de signes catalana. Només per recordar-ho, perquè suposo que ho sabeu, aquí a Catalunya des del 2010 tenim una llei que reconeix la llengua de signes catalana i que emana del mandat de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2006, i a nivell estatal se'n va fer un reconeixement de les llengües de signes espanyoles, per tant de la llengua de signes espanyola i de la llengua de signes catalana, en una llei més general on, d'una banda, reconeixia les llengües de signes, però també es tractava qüestions d'accessibilitat de les persones sordes en general. En aquests moments, a Catalunya ens trobem en un procés d'inici de normalització de la llengua de signes catalana, on els agents que hi participen, determinats per la llengua per la llei de llengua de signes catalana, són de tres tipus. D'una banda, les administracions, com el Departament de Política Lingüística, però d'altra banda, els investigadors que treballem i intentem donar base científica a les accions que permeten després actuacions, i per últim, els agents socials que participen d'un Consell Social de la Llengua de Signes Catalana, on hi són representats usuaris, professionals de l'educació, intèrprets, etc. Bé, i per tancar aquesta reflexió sobre l'escull pel que fa als drets lingüístics, només vull recordar aquesta anècdota que probablement us recordeu de l'any passat, de l'intèrpret impostor durant l'acte durant el memorial que es va fer en honor de Mandela a Sud-àfrica. Bé, el que va sortir a les notícies, de fet, va ser l'anècdota. I es va parlar de la seguretat del president Obama, es va parlar de quin personatge era aquest, però no es va fer en cap moment una reflexió sobre el greuge que això suposava per la comunitat sorda de sud-africana. És a dir, totes aquelles persones que se suposava que tenien accés a la informació que s'estava suposadament interpretant i que es van quedar en blanc. És aquest greuge comparatiu que novament ens mostra que moltes vegades ens quedem a la superfície i no entenem les conseqüències de fets com aquest. I per tancar, només recordo que vaig rebre una felicitació, em sembla, de Nadal, on deia, amb tot de manetes en un WhatsApp, que deia l'intèrpret d'Obama us felicita l'any nou o una cosa per l'estil. Bé, no ens quedem amb l'anècdota, intentem anar més enllà i aprofitem aquesta jornada per fer la veu de la llengua de signes potent, més potent encara, i que ens arribi a tots, oients i signants. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep, fantàstic, i quedem-nos amb aquesta idea que transmets, no? Fem la llengua de signes que sigui, donem-li veu, perquè aquests esculls que hi ha, que has anat repassant, fan patir, una mica.
Potser tenim un minut per si algú vol fer-li alguna pregunta al Josep, un minut, i després continuem amb la taula rodona. Si voleu, deixem-ho pel torn final. Sí? Doncs perfecte, moltes gràcies. Continuem ara amb la taula rodona que hem titulat com a Parlen els protagonistes. Crido a l'escenari, doncs, la Delfina Liaga, Santi Frigola, Sara Costa, Alexandra Navarrete i Mireia Oliver. Moltes gràcies de nou. Continuem amb la jornada i hem preparat aquesta taula rodona, però que són molts. Però el que hem intentat amb aquesta taula és que inclogués una mica una mostra dels col·lectius implicats en la llengua de signes catalana a la universitat. I per això el que hem fet és convidar-hi professors, investigadors, estudiants, exalumnes, PAS... Una mica el que volem és que aquesta taula, amb les seves aportacions, ens deixi veure una mica què fem dintre de la universitat en l'àmbit de la llengua de signes catalana. Jo els presento molt ràpidament, perquè l'objectiu és que parlin ells, i llavors faran una presentació molt breu. Saben que tenen entre 5 i 7 minuts cadascú per presentar una mica el seu punt de vista, la llengua de signes vista des de la seva perspectiva, perquè l'objectiu que pretenem és que, a més de tenir aquesta primera informació que ens donaran ells, el seu punt de vista, puguem debatre i puguem comentar el que amb la resta d'assistents. Començarà la Delfina Liaga. La Delfina és professora de llengua de signes catalana a la facultat. A més, és membre del Laboratori de Llengua de Signes Catalana. Imparteix també docència del Sistema de Signes Internacional des de fa més de 10 anys i ha impartit classes al cicle formatiu de grau superior de Llengua de Signes, diversos cursos intensius. A part de la seva experiència com a docent, la Delfina és una persona clau als estudis de traducció i interpretació de llengües aplicades, perquè és la tutora de llengua de signes catalana de la facultat. A ella no només la coneixen tots els estudiants, sinó que tots els estudiants saben que la tenen com a referent en termes d'interacció tant amb les assignatures com amb les pràctiques, com amb la immersió, i per això li hem demanat que ens presenti una mica la seva perspectiva com a docent de llengua de signes i com a tutora de llengua de signes, i que també ens parli una mica dels projectes d'innovació docent en què estem embolicats. Moltes gràcies.
Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Primer, volia agrair doncs, la invitació en aquesta taula rodona per poder explicar i que ens pugueu conèixer una miqueta millor, sobretot la nostra llengua de signes, que està aquí a la Universitat Pompeu Fabra. Només tinc 5 minuts, intentaré fer-ho el més breu possible o signar-ho molt ràpid. Primer de res, volia parlar sobretot de la Universitat Pompeu Fabra, doncs, com bé sabeu, utilitza la llengua de signes, que està dins d'un grau que és un grau que té dues vessants, el grau de traducció i interpretació i el grau de llengües aplicades. Vol dir que les dues tenen unes salides professionals diferents, però dins de la classe es uneixen. En el primer curs és compartit, per exemple, l'idioma 1, 2, 3 i 4 són compartits, es fan conjuntament. En segon curs, l'idioma 5 i 6 també és compartit. I en llengües aplicades també té una variació que es fa com una llengua, com una altra promoció diferent, com un altre tipus de promoció. En canvi, la traducció i interpretació utilitza el primer curs i el segon curs una variant de traducció. S'utilitza la traducció. És aquesta diferència. En un tercer curs també és exactament igual, estan junts, i el quart és on ja es bifurquen, ja separant els dos. Un, a les llengües aplicades es pot veure des d'una, es pot triar com una optativa, doncs, per exemple, la interpretació 1, que podries fer-ho de l'altre grau, o a la inversa. Jo no vull explicar-lo molt ràpid perquè m'agradaria sobretot que arribés i que ho entenguéssiu tots, però de fet també ho teniu reflectit aquí en aquests papers, en aquests que em falta un. No trobo l'altre, és aquest. En aquests dos. Aquí teniu tota la informació més detallada i si necessiteu més informació podeu contactar directament amb mi a la nostra facultat i us aclarirem, d'acord? Doncs bé, teniu aquí el segon punt de l'alumnat que vingui, doncs, per exemple, pot ser alumnat que ja tingui coneixements de llengua de signes o pot venir alumnat que no tingui cap tipus de coneixement. Aquí a la Pompeu Fabra se l'ofereixen els cursos de llengua de signes per intentar que pugi el nivell i la seva habilitat i competències en la llengua de signes i pugui triar el camí o la vessant que més li interessa. Hi ha diferents tipus de nivells i es van adaptant. També, com a docents, fem atenció a l'alumnat, fem tutories, fem una tutoria presencial o inclús també podem fer tutoria a distància. Tutoria a distància doncs, vol dir que podem fer-ho a través de videoconferència, o podem fer-ho, llavors l'alumnat també està en l'obligació de practicar i utilitzar la llengua de signes i si no té si vol utilitzar la llengua de signes i si no pot registrar-ho i enviar-ho i després més tard ens arriba a nosaltres i podem veure el missatge o si no una videoconferència en directe. La immersió lingüística de la llengua de signes comença el segon curs. Els alumnes normalment fan una estada, un Erasmus a països estrangers, clar, en la situació de la llengua de signes doncs, també la podem fer i fem una estada que no existeix cap país que utilitzi només llengua de signes, sobretot llengua de signes catalana, però ens podem quedar aquí a Barcelona i el que consisteix aquesta immersió lingüística és en mantenir contacte amb el col·lectiu de persones sordes a través de convenis que ja tenim, doncs, per exemple, amb l'Escola Tres Pins, on es fan contacte amb nens sords i allà pots practicar la llengua de signes. També pots anar-hi a associacions de persones sordes a realitzar aquest tipus d'immersió. Els professors estan sempre al darrere, no anem de la mà, no anem agafadets, sinó que estem allà al voltant doncs, per veure quina és l'experiència que estan tenint. I la veritat és que està funcionant molt bé. Estem intentant, tant en Santiago com jo, que poder fer-ho, doncs, per exemple, estar a cases de famílies de persones sordes, on siguin tota la família sigui persones sordes, doncs per veure com funcionaria les adaptacions que tenen a la llar, com és veure una televisió sense l'àudio, doncs és una immersió cultural des del punt de vista de les persones sordes. Llavors es realitzen aquests tipus de convivències. És el que estem intentant fer més que res perquè puguin aprendre i pugui
existia aquesta immersió. Les estades, per exemple, per la immersió de l'anglès o d'un altre idioma, doncs clar, ja estàs en contacte. Doncs aquí ho intentem, tant de bo hi hagués un lloc on tots utilitzessin la llengua de signes i no hi hagués altra opció, però estem, hem plantejat aquests tipus d'opcions. Si teniu dubtes o qualsevol cosa, doncs després les podem aclarir, perquè és que si no, no tinc temps. Vaig molt ràpid, no? Una altra opció és el projecte d'innovació docent. En el marc comú europeu, en referència a les llengües, o parlen d'aquests tipus de projectes. Llavors ja parlem dels tipus de nivells, de certificats, a la U, a la 2, al B1, com qualsevol altra llengua parlada, com pot ser l'anglès. La llengua de signes té el mateix estatus en aquest sentit. Llavors la Pompeu Fabra ha agafat aquest tipus d'opcions juntament a través de la FESOCA, de la Federació de Sords, i estem treballant en que pugui funcionar i que pugui sortir endavant aquest tipus de marc. És un marc que pot patir unes modificacions encara, però estem en això ara mateix. Per exemple, el B1, a l'A1, a l'A2, és més, tenim material suficient per poder-ho realitzar, però en canvi en el B1 encara no tenim el material que s'està realitzant ara per poder realitzar aquests tipus de nivells també, que perquè quedi amb les mateixes competències i estatus que la resta de les llengües parlades. I estem treballant i estem fent aquest tipus de feines a dia d'avui. Perdoneu? Aquest tipus de feines de la recerca de material que estem fent, clar, no ho podem fer a l'oficina, hem de sortir, hem de tenir contactes, hem de mantenir-nos al mateix nivell i fer les mateixes gestions que estan fent altres països d'Europa per equiparar-nos amb ells. Per exemple, a Graz, a Àustria, a Praga, també ho tenen de la seva llengua de signes, i en breu anirem a Alemanya, a Hamburg, per mantenir aquestes reunions i parlar d'aquests materials que estem realitzant. En principi crec que ja això és tot. He estat 5 minutets, no? Molt bé. No sé si vosaltres teniu preguntes, doncs després les podem fer. I si voleu contactar amb mi, aquí teniu el meu correu electrònic, també podeu contactar a través de l'Ovo, que l'estàs tapant. I després ho podeu veure també. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Delfina, perquè a més a més t'has ajustat superbé el temps, perquè són 5, llavors, però després continuarem, perquè a més hem previst que la pausa del cafè sigui més llarga perquè podem interactuar i per tant teniu la Delfina a la vostra disposició. Passo el torn a la Sara Costa, que la tenim aquí al final. La Sara és, també la coneixeu, molts la coneixeu, la Sara és graduada en traducció i interpretació per la Universitat Pompeu Fabra, és de la primera promoció de graduats en traducció i interpretació que tenen l'anglès i la llengua de signes catalana com a idioma de treball. A més, és màster en traducció i interpretació, és intèrpret, treballa d'intèrpret i en aquest moment està iniciant la seva tesi doctoral al Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge en aquesta doble perspectiva de docent, investigadora, persona que fa activitat professional, exalumna, i per aquest motiu la Sara és en aquesta taula i ens encantarà sentir una mica la teva perspectiva. Molt bé, primer de tot moltes gràcies per convidar-me, em fa molta il·lusió, per mi també és un honor ser aquí. Bé, jo vaig començar fa uns quants anys a estudiar a la Universitat Pompeu Fabra sense saber què era la llengua de signes i de cop i volta em vaig trobar amb tot un món nou davant meu i m'hi vaig tirar de cap perquè em va cridar molt l'atenció. Aleshores, bé, vaig seguir estudiant i mira, per casualitat vaig arribar aquí i aquí estic i estic molt contenta. De fet, ara estic amb el projecte de tesi que consisteix en crear neologia en el camp jurídic dins de la llengua de signes catalana. I bé, el projecte és molt interessant perquè penso que no només serveix per abastir la llengua de signes d'una terminologia jurídica inexistent, sinó que aquesta seria una mica la vessant lingüística, sinó que també té una mica una vessant social. Perquè, clar, és un àmbit on les persones sordes tenen poca informació i això, doncs, aportarà
amb diferents vessants d'informació cap a les persones sordes, que la Generalitat ja té algunes webs d'informació per a persones oients, però no estan adaptades. Llavors, la idea és que després tota aquesta neologia, tots aquests signes, es projectin a la societat, a la comunitat sorda, perdó, perquè ells puguin tenir també tota aquesta informació i es puguin comunicar. De retruc, també s'afavoreixen camps com el col·lectiu d'intèrprets i el col·lectiu de juristes que formen part d'aquest àmbit jurídic. No sé si vols que diguis una cosa més. Potser després, en el torn... Sí, si algú té alguna pregunta. ...de debat, et preguntarem... Sí. Et preguntarem coses, però una mica la Sara representa aquest col·lectiu de persones, oients, sense contacte previ amb el món de la sordesa. No? Correcte. Per casualitat. Sí. I veure que aquí hi havia alguna cosa molt interessant per fer. No? I sí, sí. Vas dedicar, de fet, tu vas reorientar els teus estudis, perquè tu havies triat una combinació d'idiomes i la vas canviar. Sí, sí, de fet jo havia triat francès i anglès, però la Gemma Barberà em va explicar una mica en 5 minuts què era la llengua de signes i, bueno, vaig anar directe. 5 minuts li van caldre per convèncer-me i em vaig canviar. Em vaig treure el francès i vaig passar a la llengua de signes. Després continuarem. Moltes gràcies, Sara. De res. Passem la paraula al Santiago Frigola, que és professor de llengua de signes catalana de la Facultat de Traducció i Interpretació. També és membre del laboratori de llengua de signes catalana de la universitat. El Santi, igual com la Delfina, són nadius, i ho poso entre cometes, de llengua de signes. Fa més de... Em sembla que el Santi ve d'una família de 4 generacions de persones sordassignants i ha dedicat la seva vida no només a la docència, sinó també a la recerca en llengua de signes, a la llengua de signes catalana. Un aspecte especialment destacable del Santi és que fins fa no res ha estat un membre molt actiu de la comunitat sorda, perquè a més ens ha facilitat molt el contacte entre la universitat i la comunitat, com a vicepresident de Política Lingüística, a la FESOCA, i amb la seva vinculació amb la comunitat ha estat i és un referent important, perquè la universitat no pot adoptar estudis ni pot promoure la recerca amb independència, sinó amb la col·laboració i amb la cooperació necessària de la comunitat. Doncs la Delfina per la seva banda, però especialment el Santi des de la seva posició, són i continuen sent un referent essencial per la universitat en aquest sentit. El Santi ens parlarà sobretot de comunitat sorda i de necessitat de recerca en llengua de signes i d'aspectes socials importants de la llengua de signes. Algun exemple ens donarà sobre quina recerca estan fent i quina mena de recerca caldria continuar fent. També sap que té 5 minuts per parlar i que després continuarem amb debat. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. Bé, doncs com ha comentat Cristina, el fet que es volia parlar sobretot dels estudis que s'estan realitzant com a docent de llengua de signes catalana, és molt necessari el poder disposar d'aquesta llengua en aquest àmbit on estem. Aquesta modalitat de la que disposem, aquesta llengua cal treballar-la d'una manera molt, molt específica. El seu procés d'aprenentatge cap als alumnats a vegades se'ls dona moltes facilitats en un principi també. La llengua de signes intentem que tingui un prestigi. Com bé ha comentat la Cristina, els alumnes veuen aquesta llengua i sobretot el que volem és que doni aquest prestigi i doni les facilitats per poder aprendre-la.
com a docent, una de les tasques més importants és la preparació abans de començar a inculcar aquesta llengua també. Hi ha usuaris de llengua de signes, per exemple, que utilitzen la seva llengua, però no qualsevol podria, qualsevol persona que utilitzés la llengua de signes o que sigués nadiu la pogués inculcar o pogués donar aquest tipus de classes. Necessites una preparació prèvia i unes capacitats per poder-ho fer. És molt clar tot això. Tots els professors o els alumnes que vulguin aprendre la llengua de signes, per mi el més important és que el professor sigui nadiu. Com una llengua 2 sí que podria funcionar, podria ser, però no seria exactament igual que el procés que portés una persona que sigués la seva llengua materna. També l'aprenentatge tindria una petita variació. L'alumne aprendria igual si fos un professor que fos la seva llengua o no, però clar, evidentment no s'empatitza de la mateixa manera una persona que dona classes de la seva llengua materna d'una persona que dona classes d'una llengua apresa més tard. Com a llengua 2, a vegades no et sents amb la mateixa capacitació perquè no tens les mateixes experiències i ni pots percebre les coses de la mateixa manera també. S'accedeix a la llengua de signes d'una manera molt diferent. Sí que es poden fer treballs i feines conjuntes també, però es dona una certa prioritat a aquestes persones que tenen molta més experiència i molta més capacitat d'impartir aquesta llengua. Per a la resta de la societat, la llengua de signes hauria de ser una llengua que es considerés del mateix estatus que qualsevol altra, sobretot dins de la nostra societat també. És patrimoni cultural ara mateix del nostre país, és patrimoni cultural de Catalunya també, i la gent ho hauria de veure i de reconèixer d'aquesta manera. Com ha comentat en Josep Kerr també abans, la comunitat sorda no es veia que utilitzés una llengua, feia mímica, feia gestos, però l'utilització de la llengua en si no la reconeixíem ni nosaltres mateixos. Això passava molt abans. Ara la situació ha canviat també, hi ha més designacions lingüístiques, hi ha més estudis i la societat l'ha de veure com el mateix estatus que qualsevol altre. S'ha d'equiparar. També la societat en aquest sentit ha vist que és nova, que és una llengua que ha sorgit, tot i que ja estava també, però són llengües que una llengua és parlada, l'altra llengua és signada i és una llengua que a vegades crida molt l'atenció per la gent que no ha tingut cap contacte. A la societat li ha de donar aquesta flexibilitat, aquesta familiaritat. L'ha de percebre com una llengua amb la mateixa riquesa lingüística també. Aquesta llengua i aquests estudis em donen riquesa a mi per poder-me expressar, per poder comunicar. I la capacitat de poder estudiar i de poder indagar sobre la llengua, com qualsevol altra, ens dona aquesta flexibilitat i aquesta facilitat. En quant al treball d'investigació, sí que és molt clar que la llengua s'ha d'utilitzar, o sigui, la llengua s'ha d'assignar per poder fer aquests tipus d'estudis. La llengua és viva i no podem aturar-la i fer estudis. S'ha de difondre, s'ha d'aprendre, s'ha d'investigar més perquè sigui un estudi molt més correcte i molt més fidel. S'ha d'estandarditzar i normalitzar. Tot això és gràcies a la investigació i al treball que s'està fent i recerca per després poder normalitzar-ho i poder equiparar-la amb qualsevol altra, perquè les equiparacions sempre necessiten una demostració del per què. I llavors és aquests treballs el que estem fent. Una llengua parlada, hi ha molts estudis, hi ha molta documentació, però no, sense estudis científics no podem demostrar l'estatus del que tenim. Com ha comentat també en Josep Kerr, hem aconseguit moltíssimes coses, però encara hi ha molta feina per fer i moltes fites per aconseguir també els estudis de la gramàtica bàsica de la llengua de signes catalana que ja tenim des del 2005 i ja estan a disposició. Bé, ja és un pas per poder accedir-hi i és una base principal i molt important per nosaltres. Tota la feina que s'ha fet fins ara en material didàctic, totes les investigacions que s'han fet ben bé des del 2000, des de 1999, el material recol·lectat, l'aprenem de la llengua de signes, tot això s'ha d'anar ampliant.
com a tasques i feines d'investigació s'ha d'investigar en altres llocs. Com hem comentat a l'LSC Lab, també indaga sobre la llengua de signes catalana a través de la Pompeu Fabra, però sempre hi ha coses, sempre hi ha àmbits nous, com per exemple la fonologia, la semàntica, l'espai, el rol, que són factors propis de la llengua de signes. Són molts paràmetres diferents que s'han d'anar estudiant, i això és el que ens ajuda a poder difondre la llengua de signes d'una manera més fidel, donar un valor i més respecte cap a la nostra llengua. És gràcies a aquesta investigació. I en principi és això, no sé si vaig just de temps. Molt bé, Santi, moltes signes, i de fet en la seva formació universitària ve posteriorment a l'aprenentatge d'aquesta llengua. A part de del que ens presentarà i ens donarà la visió d'un estudiant de llengües aplicades sobre la seva manera de veure la llengua de signes o la seva percepció, no puc deixar de dir que és una de les artífexs de la jornada d'avui, perquè l'Alexandra està treballant, està fent unes pràctiques al circuit i ha estat un element essencial a l'organització de tota la jornada. Vull dir que, a més de membre de la taula rodona, cal agrair-li també la feinada que ha fet perquè avui puguem ser aquí. Endavant. Moltes gràcies, Cristina. Bueno, abans de començar, agrair-vos haver-me proposat i convidar-me a exposar la meva experiència amb la llengua de signes catalana. Ha estat un plaer també organitzar amb vosaltres aquesta jornada, perquè n'he après moltíssim de tot el procés. I bé, com ha dit la Cristina, jo sóc estudiant de llengües aplicades, estic cursant tercer curs ara mateix, aquí a la Facultat de Traducció i Interpretació de la Universitat Pompeu Fabra. Gràcies. El meu primer contacte amb la llengua de signes catalana va ser fa uns anys, a través del cicle formatiu de grau superior d'interpretació de llengua de signes, com també ben he dit. Al cap d'un temps, doncs, em vaig assabentar que també aquí a la Universitat Pompeu Fabra, doncs, havien implementat la llengua de signes, els graus de traducció i interpretació, i hi ha un grau nou, el grau en llengües aplicades. Aleshores vaig contactar amb la Gemma Barberà, que era una antiga professora meva del cicle, i també va ser, com amb la Sara, l'artífex una mica, em va informar de com estava fet el grau, i vaig decidir, doncs, matricular-me, i fins aquí. Vaig matricular-me en aquest grau perquè vaig veure que realment complementava de manera important la formació que vaig rebre al cicle formatiu de grau superior. El grau ofereix una vessant més acadèmica als estudis de llengua de signes, i no només se centra en la interpretació a través del perfil que tenen específic d'interpretació de llengua de signes, sinó que també ofereix assignatures més de llengües aplicades a diferents entorns, com per exemple entorns educatius, socials, tecnològics, empresarials, i a més, una formació en llengua estrangera, com explicava la Sara Costa, en el meu cas és l'anglès també. I també crec que és important la formació que ofereix per a la millora i el perfeccionament de les competències en les llengües pròpies, català i castellà, sobretot en el discurs escrit i oral. També trobem assignatures més de lingüística formal, introductòries, com de fonètica, fonologia, morfologia, sintaxi, semàntica i pragmàtica. I a més, aquest grau també permet l'accés a les assignatures optatives, crec que la Delfina havia comentat alguna cosa, del grau en traducció i interpretació. Per tant, podem accedir a assignatures optatives més de traducció de llengües orals o interpretació de llengües orals. Pensem que també és important de cara a la interpretació de llengua de signes, ja que dona a l'alumne estratègies per poder traslladar conceptes d'una llengua a una altra, independentment de quina sigui la llengua de treball. Per tant, és aplicable també a la interpretació de llengua de signes. Bé, al llarg de la meva formació en aquest grau, doncs, concretament al segon curs, al primer trimestre, es fa una assignatura d'immersió lingüística, que la Delfina també ha explicat una miqueta, que en altres llengües normalment es fa una estada en un país estranger, però en llengua de signes, doncs, ho fem aquí. I aquesta assignatura, doncs, preveu
pràctiques a institucions, escoles, on hi ha presència de la comunitat sorda signant catalana. En el meu cas, juntament amb la Mireia Bartolí, que també està per aquí, vam anar-hi a l'escola de Tres Pins, que és una escola que integra nens sords i nens oïdors i que utilitza tant la llengua catalana com la llengua de signes catalana com a llengües vehiculars. Arran d'aquesta col·laboració amb aquesta escola, doncs, la Gemma Barberà, que també era aleshores professora de l'assignatura, que era la tutora de l'assignatura, ens va proposar a totes dues elaborar un projecte d'aprenentatge servei. Era un projecte a través del qual nosaltres apreníem estratègies cap a la interpretació i adaptació de materials en llengua de signes i a més proporcionàvem un servei, en aquest cas, a la comunitat sorda signant, en aquest cas concret als nens d'aquesta escola. El projecte consistia en una adaptació de material didàctic en llengua de signes catalana i bé, era material de suport per a l'estudi autònom d'aquests nens a casa. Si després teniu preguntes, doncs puc explicar una mica més en aprofundiment, ja que ara no hi ha gaire temps. I bé, per acabar, doncs, les meves perspectives de futur, de moment són una mica un interrogant, perquè encara em queda un any per acabar, però bé, seguint una mica la línia que comentava el Santi, doncs, que hi ha molt per fer en llengües de signes en la línia de recerca, que encara queden moltes coses per provar i per demostrar, doncs a mi m'agradaria potser tirar per aquí i fer recerca. I si pogués combinar-ho amb docència i interpretació, com està fent la Sara, doncs seria fantàstic. Però vaja, que això el temps dirà, suposo, i ja es veurà un cop acabi. Fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies per la vostra atenció. I acabem ràpidament, per anar ben bé sobre l'horari que tenim previst, amb la Mireia Oliver, la tenim entre la Sara i l'Alexandra. La Mireia és la responsable del Servei de Suport a Estudiants amb Discapacitat de la Universitat, el servei, si ho dic bé, UPF Inclusió SACU, el servei de la universitat que té la discapacitat entesa en sentits molt amplis. A més d'ocupar-se d'un àmbit que és especialment complex, no? I especialment sensible i especialment dedicat amb els ulls oberts, no? La Mireia té els ulls oberts, és una de les persones que va, ella no ho dirà, però ho dic jo, que va ser una de les persones que va fer el curs de sensibilització de comunicació bàsica en llengua de signes catalana que va organitzar el servei de formació del PAS de la universitat. I la Mireia va fer el curs, per tant, li estalviarem el mal pas d'haver de signar en aquest moment perquè no ho preferirà, però vull dir que no només coneix la realitat dels estudiants amb sordesa dintre de la universitat, sinó que a més s'hi ha posat, no? I ha entrat, la qual cosa també ens dona un punt de vista diferent. No? Doncs, com vol dir. Molt bé, doncs bon dia a tothom. Em sentiu bé, que sí? Sí. Com deia la Cristina, bueno, primer de tot volia donar-li les gràcies per donar-me l'oportunitat de ser aquí per parlar del nostre servei. Parlarem una miqueta de tot, seré molt breu perquè el temps també se'ns tira a sobre, però vaja. Com deia la Cristina, soc la responsable de l'àmbit d'atenció a la discapacitat de la Universitat Pompeu Fabra. Fa anys es va dissenyar un pla d'inclusió, es va aprovar i es va crear el programa UPF Inclusió. Aquest programa depèn directament del Servei d'Atenció a la Comunitat Universitària i penja del Vicerrectorat de Responsabilitat Social. El programa UPF Inclusió disposa de recursos propis, el tècnic de suport que sóc jo mateixa, es composa també dels diferents tutors amb necessitats especials que designa cadascuna de les facultats i disposa a més d'un recurs molt important que és el servei d'assessorament psicològic. Penseu que estem parlant de moltes discapacitats, de diferents tipologies i tots aquests recursos actuen en funció de quina discapacitat estiguem parlant. No cal que us digui que es treballa conjuntament i de manera coordinada amb tots els actors que formen part d'aquest programa. Us parlaré una miqueta dels indicadors numèrics de la universitat. Ja sabeu que la Universitat Pompeu Fabra és una universitat petita, mitjana, potser podríem dir,
comparativament amb una Universitat de Barcelona o Autònoma, els números es disparen, però nosaltres tenim un cens i us puc dir que tenim 85 estudiants censats en aquest moment amb discapacitat, 34 dels quals són amb discapacitat física, 29 amb psíquica i 18 amb sensorial. D'aquests 18 n'hi ha 4 estudiants que són sords, tots ells porten audífon i un d'ells únicament utilitza el sistema FM a les aules. Tenim una previsió d'un estudiant sord signant per l'any vinent, que això farà que activem tota una sèrie d'adaptacions que fins ara la Universitat Pompeu Fabra no havia posat en marxa. Com a ajuts externs, doncs comptem amb ajuts econòmics. Us parlaré de l'ajut que convoca cada any el Consell Interuniversitari de Catalunya. El Consell convoca cada any un ajut adreçat a totes les universitats catalanes que ens ajuda a eixugar les despeses que puguin generar les diferents ajuts tècnics que s'hagin d'adquirir, actuacions o accions a nivell d'accessibilitat. És una convocatòria que sortosament se segueix convocant i se segueix convocant anualment, tot i la crisi econòmica, moltes de les convocatòries s'han suprimit i aquesta sortosament se segueix mantenint. Esperem que això continuï així. Aquesta convocatòria es fa a través de la GAUR. Gràcies a aquesta convocatòria també vam poder fer l'any 2009 un estudi d'accessibilitat a càrrec d'un estudi d'arquitectes molt important i reconegut a Barcelona, que és l'estudi AIA. Aquest estudi ens permet prioritzar quines són les actuacions que hem de dur a terme cada any i sempre tenint en compte que per davant hi hauran aquelles que s'hagin de destinar als estudiants que ens arribin com a nou accés. Informar-vos també que aquest any acabarem, si tot va bé, la segona fase de l'infoaccessibilitat de l'auditori del campus de la Ciutadella. Aquesta primera fase es va poder dur a terme també gràcies a un ajut de l'Unidiscat de fa 3 anys. Informar-vos o explicar-vos també que totes les universitats catalanes estan dotades, i suposo que pot ser que després hi hagi alguna consulta a aquest nivell, d'un servei tècnic de suport a estudiants amb discapacitat. Tots i cadascun dels tècnics que formem part d'aquestes unitats de suport formem un grup de treball. Cada any treballem temes diferents, per exemple, enguany estem treballant el tema de la dislèxia, trastorns d'aprenentatge. Ens ho combinem, formem grups de treball per ser més àgils i efectius i també informar-vos que cada any aquesta comissió Unidiscat convoca o promou una jornada o taller, depenent de l'any que sigui, per tractar diferents àmbits de la discapacitat en els que intervenen la comunitat universitària i entitats socials d'aquest àmbit. La valoració del curs de llengua de signes, doncs fantàstic, que ens vam quedar amb ganes de fer més. Hem de felicitar a la Delfina i al Santi, que ho fan molt, molt, molt bé. Va ser un curs molt breu, però se'ns va fer excessivament curt. I ens agradaria, i m'erigeixo com a portaveu del grup i de les persones que vam fer aquell curs, ens agradaria que la universitat pogués apostar per alguna formació de manera continuada per poder consolidar i mantenir aquests coneixements, si més no ampliar-los. Perquè en el cas de la Facultat de Traducció el contacte amb els professors és diari, però hi ha tota una sèrie de col·lectius, jo no, perquè a partir de l'any que ve tindré un estudiant signant, però hi ha tota una sèrie de col·lectius que no tenim contacte directe amb persones sordes signants i això, com tots els idiomes, si no es practica es perd. Una última cosa que us volia dir, també de cara a l'any vinent, que tindrem aquest estudiant sorda signant que us comentava abans. Se'n poden fer moltes de coses, ja evidentment hem engegat el dispositiu que pertoca, per tant que aquest estudiant tingui les adaptacions que ella requereix el més aviat possible i el primer dia de classe, però se'ns acut, per exemple, que seria interessant que els estudiants de primer curs del grau que aquest estudiant farà tinguin accés a fer una llengua bàsica, un curs bàsic de llengua de signes, perquè la integració d'aquest estudiant pugui ser molt més efectiva, molt més integrada ràpidament. Aquesta seria una qüestió que s'ha de treballar, no tenim massa temps però ho hem de fer.
El feedback sempre que d'entrada és bo, veurem a veure si ho aconseguim, si més no, si no pot ser aquest curs, doncs el següent, però l'ideal seria que fos el mateix curs vinent. I també ens agradaria que, ja que som l'única universitat catalana que tenim estudiants en grau en llengua de signes, que hi hagués una part de la traducció en llengua de signes feta pels propis estudiants d'últim curs d'aquest grau. És a dir, que una part del servei o una part de la traducció en llengua de signes que s'oferirà a aquest estudiant a partir de l'any que ve es fes a càrrec d'aquests estudiants. És una proposta, també s'ha de treballar. Esperem que tingui èxit. Res més. Moltes gràcies per escoltar-me. Doncs moltes gràcies, Mireia. Si us sembla, tenim uns 10 minutets abans de fer la pausa de cafè, que continua, que ha de ser interactiva, i aquí tenim els membres de la taula per poder-hi continuar xerrant, interactuant, però obrim, si us sembla, un torn de paraules, de consultes, comentaris, suggeriments. Aprofito perquè veig allà baix la Júlia Garrusta, que la veig allà al final amb la cadeta, i ara també et saludem i molt benvinguda, que la Júlia va ser la predecessora de la feina que fa la Mireia, i aquí una mica la llavor també estava posada. Perdó. Deies... De fet, això és una cosa que estic treballant, que això ho inclouré dins la tesi perquè forma part del treball. Com es difondrà tota aquesta informació, com informarem la societat, tant la comunitat sorda com tots els participants que estan dins d'aquest àmbit jurídic, com ho farem. De fet, això estarà a dins del projecte, seran unes propostes que s'hauran d'elaborar. Ho vam contestar, per exemple, al Santi, no? El Santi, la pregunta és, quan la comunitat sorda rep un signe nou, com l'accepta, com el difon? Això potser és més de comunitat, perquè la Sara s'ocupa de codificar els signes, oi? Que en aquest cas els conceptes existeixen, però els signes no. Llavors és un concepte de creació... o la Delfina, no? Suposo que qualsevol persona sorda no pot dir això, però el Santi... Bé, tenim dues opcions. En l'àmbit jurídic, les persones sordes que estan en contacte al carrer, com fan vida social com qualsevol persona, i poden rebre una carta per anar al jutjat i de més, en això no tenim cap problema. El problema és què és el concepte de cadascú de l'àmbit jurídic, perquè no ens queda clar. Hi ha alguns signes que s'utilitzen per certes terminologies, per 5 o 6 conceptes s'utilitza el mateix signe. Llavors, clar, després hem de veure, al moment que ja s'accedeix a l'àmbit jurídic, sí que veiem que aquest signe pot crear malentesos o pot donar lloc a males comprensions. Llavors, clar, tot això ens pot portar a un... Podem fer valoracions positives o valoracions negatives. Per això Sara està treballant per poder, perquè ens quedi clar en detall quines són les diferències entre els diferents termes, perquè també la comunitat sorda en aquest tema també és una mica, té un desconeixement bastant gran. I gràcies a aquest treball nosaltres podrem conèixer quines són les diferències entre els diferents termes. He respost a la teva pregunta? No ben bé. Com els neologismes arriben a l'ús
Normalment, a veure, es pot penjar en una web. Per exemple, és un signe que es pot penjar en l'àmbit jurídic, es pot penjar en una web. Les persones sordes poden rebre una carta dels jutjats i no entendre ben bé què és el que posa. Doncs pot utilitzar aquesta web i veure exactament quin és el concepte, quina és la paraula i quin signe li correspon. També la comunitat sorda també es pot fer a través de la FESOCA, a través de la federació, un link que tingui la seva web. Són diferents fonts, diferents punts de referència on a dins hi haurien haurien de quedar reflectits aquests neologismes i a la seva explicació, perquè no és suficient dir la paraula i el signe, sinó també moltes vegades és posar l'explicació de què vol dir aquesta paraula, quin és el concepte, perquè moltes vegades des del, en l'àmbit jurídic hi ha molta desconeixença, llavors es precisa la definició exacta, l'explicació pedagògica i aquesta formació del signe i del concepte de la paraula des del punt de vista. Sobretot s'ha d'apropar la terminologia jurídica a la comunitat perquè hi ha molta distància. A dia d'avui és un registre que està molt lluny de la llengua de signes del carrer també. Llavors s'hauria de crear aquest tipus de base per poder apropar la comunitat a la terminologia jurídica. I si em deixes afegir una coseta, precisament això que ella ha dit és part de les propostes que hi haurà a dins de la tesi. La idea és intentar fer-ho de la millor manera possible perquè funcioni. Aquestes són les idees que estem treballant dins la tesi, o sigui, intentar-ho fer d'una manera que arribi segur i que es pugui fer servir, que sigui útil. Ah, bueno, se'm sent, no? Sí. Jo tinc una pregunta que igual és un prejudici lingüístic i demano disculpes d'entrada. I potser és una pregunta que faig als intèrprets, és que, no, perquè tota l'estona d'aquesta sessió jo trobo que els intèrprets de llengua de signes, almenys per la part que jo sento, són molt ràpids i no sé si és que són molt bons o, que suposo que sí, i també els volia felicitar per la feina, però el dubte, ja sé que potser és un prejudici, és si... és millor, són millors, és més fàcil fer d'intèrpret de llengua de signes respecte a les llengües orals o feu-me callar. No sé, qui de conèixer. Jo mateixa? La pregunta és si és més difícil, la pregunta... No sé. Home, jo vaig fer una mica d'interpretació d'oral a la Pompeu, a la carrera, i ho vaig trobar més difícil amb oral, perquè clar, tu estàs sentint per una banda i quan tu parles la teva veu trepitja el que sents i és bastant complicat, de vegades perds informació perquè no l'has sentida i ho vaig trobar un pèl estressant. El que em va agradar de la llengua de signes és que això no passa, no? Que tu vas signant i com que tu no estàs fent soroll, doncs és com més fàcil potser, però... Suposo que va cadascú, segurament algú que no domina tant la llengua de signes et dirà que no, que millor oral. Clar, suposo que depèn de cadascú també. No sé si l'Alexandra té alguna cosa a dir. Bé, sí, jo no he provat la interpretació de llengües orals, però jo sí que hi ha una dificultat amb la llengua de signes, que és molt evident, i és que la llengua de signes de vegades és simultània. És totalment simultània. Tu pots tenir un arbre amb un cotxe que xoca i fer-ho així, és un exemple, i no és lineal com la llengua oral. Què passa? Que això quan interpretes cap a la llengua oral, de vegades és molt difícil perquè no tens temps suficient. O sigui, que sí que realment són molt ràpids, perquè és molt complicat. Potser més cap a... Inclús, és la diferència amb les llengües orals, que de vegades ens resulta més complicat interpretar cap a les llengües pròpies. La interpretació directa, que se li diu. Que en llengües orals sol ser al revés. És més difícil interpretar cap a l'anglès o com una llengua que no coneixes. Jo crec que aquesta és la dificultat principal, no sé si estàs d'acord, amb la interpretació de llengua de signes. Vull dir, des de la meva perspectiva, que no he provat la interpretació de llengües orals, no? Però jo crec que aquesta és la dificultat. Suposo que no hi ha res més difícil o més fàcil, sinó que cadascuna té unes característiques diferents i unes dificultats diferents. Júlia. Jo volia mostrar la meva alegria que
això costa de veure, no? Bé, vull dir que ha de passar anys. Una altra cosa que també crec que tenim l'obligació de fer l'entitat que hagi pres en feina la llengua de signes és ser molt autocrític, perquè diguem-ne, amb la il·lusió d'investigar, amb la il·lusió de treballar, amb la il·lusió d'incorporar gent nova, hi ha moltes coses que s'han de tenir en compte, no? Per exemple, quan això que dèieu dels Erasmus, no? Si fan els Erasmus en una escola de nens, també s'ha de veure fins a quin punt això interfereix en l'aprenentatge dels nens. Això és molt important, perquè segur que la gent que hi vagi ho farà bé, eh? Vull dir, no, els estudiants que hi vagin segur que ho fan bé, però s'ha de valorar també aquesta segona cosa. Però el paper de les associacions de sords, que en un moment van ser molt importants, per transmissió de llengua de signes, avui en dia no ho és tant, perquè les associacions de sords, com qualsevol associació, està a la crisi. Llavors, tot això, i dic res, jo els encoratjo, perquè tot això ho dic no en sentit negatiu, sinó en positiu, no? De cas, són coses que s'han de tenir en compte i s'han d'incorporar en tota aquesta feinada. Aquí, si em deixes respondre, vull dir, no respon, sinó que mostro el meu acord complet al que dius, o sigui, les dues coses que has dit, no? Que la formació, la recerca, les activitats que es facin en l'àmbit de llengua de signes han d'anar adreçades, no només, però també a la millora de la qualitat de vida de les persones sordes, és obvi, no tindria sentit. Si no faríem, ara no tindria sentit, estaríem parlant d'una cosa diferent del que estem parlant en el context en què ens movem, que és responsabilitat social, i ho fem des d'aquest punt de vista. Podríem fer estudis artificials en telèquies aïllades de la comunitat sorda, però des del nostre punt de vista, i això completament d'acord amb tu, Júlia, que no tindria sentit fer-ho, perquè és el...
No, no, com que anava enllaçat amb això que comentava la Júlia, que una de les preocupacions que tenim des del Laboratori de Llengua de Signes Catalana, i aquí parlo per part del Josep, del Santi, de la Delfina i de tots els integrants, és el tema aquest, no? De que la recerca en llengua de signes està avançant molt, i en canvi tot el que és el coneixement que arribi a la comunitat sorda pròpiament, no? A el que es diu a la gent del carrer, pues costa més, no? Amb la línia del que deia la Júlia. Davant d'aquesta preocupació, des de l'any passat, el que vam fer va ser inaugurar el que nosaltres tenim un canal YouTube, no? Un canal YouTube en què fem divulgació científica. I tots aquells estudis que anem presentant a congressos internacionals a fora, doncs el que fem és adaptar-los una mica a un llenguatge més planer i signar-los directament, per tal que això arribi directament a la comunitat sorda i que sàpiguen i que coneguin tots aquests estudis que mencionava el Santi sobre rol, sobre espai, sobre concordança, però que apareguin directament signats i des d'uns termes una mica molt més planers. I a banda d'aquest canal YouTube, també tenim el grup del Facebook, on hi pengem totes les notícies relacionades amb comunitats sordes, esdeveniments, el que sigui, que sempre hi apareixen també signats per tal que apareguin directament amb la llengua pròpia de les persones sordes signants d'aquí de Catalunya. Vull dir que en la mesura del possible anem fent progressos.